Hannah tornava a estar embarassada. Alà omnipotent havia beneït a Isaac i a Hannah amb un fill i 4 filles. Els havia costat tant de tenir un primogènit. Tothom estava content quan va néixer Abdul. Tota la família ho va celebrar. Oncles, germans i cosins van fer un gran banquet amb el xai que van sacrificar. Però el petit Abdul, quan va fer 6 anys, va començar a pansir-se. Primer van dir que tenia una anèmia i les vitamines no li van servir de res. Cada vegada estava més pàl·lid i es queixava de cansament. Ja no volia jugar a futbol. Hannah veia que el seu fill no progressava i va cuidar-lo amb herbes del metge del desert. Els dies volaven com la sorra que pentina les pedres. El petit tenia cada vegada la salut més precària. Patia hemorràgies i li sortien blaus sense cap motiu. Hannah i Isaac estaven molt preocupats. L'àvia del petit Abdul corria per la casa cridant amb les mans al cap. Això, per haver matat un xai, només un. Creia que tot era culpa del banquet que van fer quan va néixer Abdul. Només havien sacrificat un xai i la tradició manava que per un nen se'n sacrifiquessin 2. Però eren pobres. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó del món, aquest espai que Canal 21 dedica al món de la literatura. Avui comencem la 7ª temporada, com veieu tenim decorat nou, decorat roig, un decorat amb passió, que és com vivim nosaltres, la literatura i la vida, que és el mateix. I com sempre, abans de donar pas al nostre convidat, les definicions que continuen encara amb nosaltres. Endavant. Paulestina, país utòpic? Ciència-ficció, jocs de fregaments que tot just podem imaginar. Competició, rivalitats absurdes que s'estableixen per petites coses sense importància. Bé, i després de les definicions, com sempre, unes quantes recomanacions literàries. En primer lloc, una novetat, Històries de mar de la Costa Daurada i el Delta de l'Ebre, d'Ignasi Revés. Es tracta d'un autor de les Terres de Lleida, resident a Reus, però que visita molt sovint les Terres de l'Ebre, i que ja em va fer gaudir amb els seus llibres d'esmorzars a les Terres de Lleida i a les Terres de l'Ebre. Ara, després d'haver fet un bon grapat d'entrevistes a gent del mar, de Cambrils, de la Cala, de l'Ampolla, del Serrallo, de les cases d'Alcanar, de la Ràpita, d'Altafulla i del Tebre, ens ofereix aquest llibre amb totes aquestes vivències d'aquesta gent de casa nostra. Baltasar Casanovas ha fet el pròleg i David Granato les il·lustracions. Molt recomanat per a aquells que s'estimen el mar i la seva gent. En segon lloc, un llibre que es diu Un riu als ulls del corb, de Josep Maria Capilla. Un llibre que penso que és molt interessant perquè és de Godall Edicions, una editorial que ha tingut la gran idea d'instal·lar-se aquí a les nostres terres. Un llibre de poemes de síntesi entre la tradició de la poesia europea, l'anglosaxona i la poesia oriental. Fidel a aquest triple llegat, al llarg de tot el llibre, el títol metafòric es descompon en cada un dels seus elements i en múltiples capes de significats. Un cúmul d'imatges superposades delicadament per parlar-nos de sensacions essencials, la nostàlgia del pas del temps i la fragilitat, i la necessitat de l'escriptura per trobar una mica de llum entre la fosca. I en tercer lloc, L'amant xinès, de Margarida Aritzeta, també amiga del nostre programa. En aquest cas, 2 captaires apareixen morts en un molí abandonat. Dies després, troben el cadàver d'una xinesa disfressada. Crims racials? La investigació d'una inspectora de la comissaria del Camp de Tarragona apunta a un misteriós amant xinès, però ningú no sap res d'aquest home, que ha esborrat totes les traces de la seva presència al lloc dels fets. Un viatge de negocis a la Xina que la dona va fer tot just abans de morir, acompanyat d'un grup d'empresaris i polítics relacionats amb la construcció del complex de Barcelona World, pot aportar llum en un cas on tothom amaga la seva veritable cara. I bé, i després d'aquestes recomanacions i les definicions, ja donem la benvinguda al nostre primer convidat, Francesc Valls Calçada, benvingut de nou. Moltes gràcies per haver-me convidat i enhorabona pel teu programa, pel vostre programa i pel plató, que avui estrenem, es veu.
Molt bé, ja vas vindre fa 2 o 3 anys, ja no ho sé, perquè el temps passa molt de pressa. Crec que llavors vam comentar El domador de puces. El domador de puces, sí senyor. Un llibre molt interessant, amb molts personatges també molt interessants. I en aquell llibre ja tocaves un dels temes que a tu t'apassionen i t'interessen, com és el tema d'Israel, del judaïsme, tot el que envolta. Correcte. I en aquest llibre, que és la teva última novel·la, $100 i una cabra, diguem-ne que ja ens hi endisnes de 4 potes, de 4 mans, i ho regires de dalt a baix aquest tema molt interessant, que a tothom apassiona, jo em penso, que a tothom li interessa. Sí, de fet és una història normal, de 2 catalanets típics ara que estem en aquesta època, no? Un que és unionista i un altre que no ho és. La novel·la no va d'això, però també estan separats per altres coses. Un que és pro-palestí i l'altre que és ella, convertida al judaïsme. I una mica és això, no? Que fan 2 persones lluny de casa, 5.000 quilòmetres, quan tenen 2 catalans, quan tenen una missió que complir i són blanc i negre. I s'acaben enamorant. Bueno, això jo penso que és bonic, que s'acabi enamorant, perquè el llibre, com si diguéssim, ens presenta sempre mons antagonistes, ens presenta, clar, tenim Palestina, tenim Israel, tenim altres personatges que també són antagònics, per exemple, tenim un imant de Palestina, que és una mica pervers, i tenim l'Isat, que és potser el gran protagonista, aquest pastor pobre que té el fill malalt, que són, com diguéssim, no són els d'un costat i els de l'altre, sinó que són una mica els de dalt i els de baix. I per un altre costat tenim el noi i la noia, una novel·la sempre funciona molt bé, com has dit tu, amb ideologies diferents, els 2 catalans, i almenys aquests 2 s'acaben enamorant. Potser és un desig teu que aquesta parella, que són tan diferents, s'acaben enamorant. En definitiva, el que vull fer en el llibre és demostrar que la gent és bona gent, en general. Després vindran els detalls i els pormenors i d'altres qüestions. I per fer això vaig viatjar nord-est, nord-sud, de dalt a baix, per Israel, fent molts quilòmetres acompanyat, això és que ho he de dir perquè li estic molt agraït, acompanyat d'un amic meu que vaig conèixer fa temps, que és descendent de jueus a Tarragona, que van marxar l'any 1492, que és el José Cohen Tarragano, Bendor Tarragano de Tarragona, que em va acollir a casa seva, m'ha acollit moltes vegades en diversos viatges, m'ha fet de traductor, d'intèrpret, de productor, de xòfer, i per això he pogut parlar amb tanta gent i constatar que la gent del carrer, siguin palestins o siguin jueus, primer que res, són persones. I això que a vegades els mitjans de comunicació ens ajuden a fer veure bons i dolents és una pèrfida costum que desdibuixa la realitat principal, perquè els mitjans de comunicació només ens ensenyen el que és notícia, i si no és sang i fetge no és notícia, però quan una palestina i un jueu s'enamoren i tenen problemes, quan un nen no el poden operar perquè hi ha una barrera i és pura qüestió política, etc., la vida és una altra cosa. Sí, per a centrar una mica els que ens escolten, la trama, que és l'excusa sempre, a mi la trama dels llibres cada vegada m'interessa menys, perquè a mi m'agrada saber per què ens estàs parlant, per què l'autor parla d'això, però la trama és aquesta, un pastor, una família humil de Palestina, tenen un fill que està molt malalt, i per a solucionar aquesta malaltia el més adient, el més idoni i el més efectiu seria anar a un hospital israelià. Exacte, justament en aquella zona on estàvem, a la part de Cisjordània, al costat, Israel, Sur Hadassah, just a prop de Jerusalem, hi ha un dels millors, si no el millor hospitals de l'Orient Mitjà. I allò és tecnologia punta. No vull dir que a Palestina no tinguin tecnologia, que també n'hi ha. I a vegades aquí ens ensenyen les fotografies dels desastres, però a Palestina hi ha bons hospitals, metges,
hotels, etc., que també es veu aquí en el llibre. Exactament. Llavors, això, aquest home desesperat, i com qualsevol pare està disposat a fer el que convingui pel seu fill i anar on convingui. No hi ha fronteres quan d'amor, que és del que parla el llibre, llavors ha de buscar un mediador per a que li aconsegueixi contactes que li facilitin tot plegat. I una mica d'aquí ve el títol, que és un títol una mica surrealista, del títol, que són $100 i una cabra. Que és una frase del regateig, no? Exactament. És molt típica allà, vull dir. És el preu que li costa a ell, no que el portin a Israel, sinó la gestió. Això és el que costa la gestió. Que es comencin a moure papers. Exactament. Que has de pensar que $100 per a una persona d'aquestes és tota una fortuna. És tot el que té. És tot el que té. És tot el que tenia. Que no vol dir que els palestins siguin pobres, perquè n'hi ha Mercedes i rics, com a tot arreu. I una mica el que he volgut és demostrar això, que les persones són persones, que l'amor, els sentiments, etc., estan per damunt d'altres qüestions com poden ser l'economia o la política. Abans he comentat que aquest és un tema que a tu t'apassiona, però que és un tema que agrada, apassiona, interessa a molta gent. Potser perquè els mitjans de comunicació també hi han focalitzat molt la mirada en aquest conflicte i no en altres. I a més això ho vaig poder constatar, per exemple, quan vam fer la presentació del llibre a Viladric al mes de juny. Exacte. Les presentacions dels llibres, doncs, no ve tota la gent que ens agradaria, però jo vaig copsar que va vindre força gent i molta gent molt interessada en el tema. A més, hem de dir que va participar en la presentació, que ens lliga molt el tema, la Pili Cugat, que fa un espectacle deliciós, que es diu La Jueva de Tortosa, que us aconsello a tothom que passeja a Tortosa per tot Catalunya. S'ha de dir això, és d'agrair també. Abans, en aquella presentació, jo vaig notar que allí va vindre gent amb moltes ganes de saber més sobre el tema. Per tant, és un tema que interessa. Sí, és un tema que interessa i que moltes vegades es fa tertúlia de bar sense la rigorositat que s'hauria de demanar amb una cosa tan difícil, perquè reduir a bons i a dolents i a blancs i negres un tema tan complicat i tan complex és destrossar el tema. Exacte. Evidentment, un dels temes que surten sovint al llibre és l'odi, parlar de l'odi, que és un càncer realment l'odi, perquè creix, s'expandeix. I a més l'odi fa molt mal amb la persona que està odiant. No, exactament, sobretot. I clar, és un tema difícil de parar. Aquí ja tinc algunes frases que em van agradar molt. Per exemple, que dius, l'odi crea addicció. És com una droga que causa mal a qui la consumeix. Les bones persones no poden odiar sense caure malaltes. I una altra frase que dius que les fronteres entre l'amor i l'odi són un territori mal definit, que ningú sap defensar amb les armes adequades. I aquest és una mica el que passa molt allí. Sí. I una cosa que he constatat és quan aquí, a 4.000 quilòmetres del conflicte, parlem del conflicte, la gent pro-palestina són molt pro-palestins i la gent pro-israeliana molt sionistes, molt. Però a mesura que et vas atençant allà, veus que hi ha matisos. Hi ha molts matisos de gent que són profundament patriotes israelians, però en canvi són pacifistes i col·laboren amb els palestins. Al llibre en surten uns quants. Exacte. I al contrari, vull dir, hi ha tota la gamma de... Aquí, o sigui, des de la nostra perspectiva tot és blanc o negre. Hi ha una gamma de grisos increïble. El mateix deu passar amb el tema català quan s'ho miren des de Madrid i veuen les coses allò una mica caricaturitzades, però que en realitat, quan grates, doncs hi ha moltes gradacions. Hi ha molts exemples d'aquesta... Hi ha molts personatges amb dues parts, perquè tu presentes personatges amb dues parts, i gent que sempre s'està qüestionant, i diu, però vols dir que a l'altre costat no hi ha gent bona? Vols dir que... Bueno, però això saps per què ho faig? Perquè jo quan parlo amb la gent, perquè aquí vaig fer entrevistes, vaig parlar amb palestins, vaig parlar amb un expresident d'Israel, vaig parlar amb un taxista, vaig parlar amb un metge palestí, potser l'únic metge palestí que està com a palestí, no, perquè s'ha de diferenciar entre àrab israelià o palestí. Metge àrab palestí en un hospital
precisament el de Surhadasa, que surt a la novel·la, el personatge del metge està inspirat en un metge real. O sigui, quasi tots els personatges estan inspirats en persones reals. I el que veia és això, quan parlaven de l'odi, parlaven en aquest sentit, no? O de l'amor, que en realitat són persones israelians i palestins que estan sotmesos a un guió ambiental que no l'han triat. Perquè han nascut allà, no? Vull dir, tu no tries on naixeràs. A més, també ho dius en algun lloc, que els palestins són dobles víctimes, no són... Víctimes del conflicte pròpiament i víctimes del seu propi règim, no? Exactament, no? Un d'aquests casos també de col·laboració, perquè n'hi ha, no? Parles d'un autor de teatre, no? Sí. Que, Kaufman. Kaufman és dels pocs personatges en el llibre que no li he canviat el nom. Perquè l'Eduardo Kaufman el que fa té molt a veure amb, com se diu, el director d'orquestra Daniel Borman, ara no me'n recordo del nom, que va pel món amb una orquestra palestina i amb nois jueus per demostrar que es pot col·laborar, que la música... Ell ho fa amb teatre, però no va pel món, amb grans teatres i amb una gran producció, sinó que agafa gent dels kefars, o sigui, dels poblets palestins i jueus, i fa un curs de teatre que dura X mesos, nois d'una banda i d'una altra. I els nois que fan això estan criticats, si ets jueu, per l'entorn jueu, i si ets palestí, per l'entorn palestí. Ara bé, aquesta gent s'han conegut, i quan s'han conegut, aquella cosa que hi ha, aquells prejudicis cauen, i són persones. I la veritat que també es veu en el llibre que hi ha algun d'aquests palestins que progressa perquè ha anat i obert els ulls, simplement. Un altre tema també que te fa pensar és sobre el periodisme, sobre com tu ets periodista. Has fet un treball, jo penso, a mig camí entre el periodisme i la literatura. Has fet servir la literatura per a parlar del tema que t'interessa. És literatura, però està basada molt en picant pedra, amb la realitat, en moltes entrevistes. Jo les entrevistes les feia escrivint i gravant. I després el que he hagut de fer és d'aquests personatges, alguns els he usat, no els he canviat, com l'Eduardo Kaufman, perquè reivindico la feina que fa sobre la pau, amb aquesta gent, amb els nanos i noies palestins i jueus, i després d'altres que els he anat canviant, perquè he tingut que fer una fusió de personatges, perquè clar, si vaig entrevistar 40 personatges hauria sigut un totxo, la novel·la, i no l'hauríem publicat, Jesús. Llavors, un dels temes que te fa reflexionar és sobre l'objectivitat, sobre si és possible o no l'objectivitat en un periodista que, en fi, hi ha nivells, evidentment, hi ha... I aquests dies també. Però jo suposo que realment potser hauríem d'assumir que és impossible una objectivitat 100%, però és un tema interessant. Un és d'on és, i un és el que és. I a partir d'aquí ha d'intentar ser objectiu. Però no és tan fàcil. No és tan fàcil. No, jo penso que és impossible, però... Almenys concedir a l'altre la veu, no? Hi ha una mica, doncs, exactament, hi ha uns certs nivells on es pot arribar. També un tema que vaig pensar és, perquè poses catalans aquí i es visualitza al llibre l'interès que hi ha a Catalunya i pot ser que l'interès que a Catalunya tenim per Israel, potser a part del focus mediàtic que hi ha, és una cosa que fa reflexionar és sobre l'ànima jueva que pot tindre Catalunya, no? O no? Sí, home, que Catalunya té una ànima jueva, això és indiscutible. Una ànima jueva superior a altres territoris, no? Evidentment, evidentment. Per un motiu, per diversos motius. No acabaríem, Però 5 minuts ens queden. Per dir-ho d'una manera molt pràctica, la majoria dels jueus vivien a la costa. No vol dir que a Toledo, gran capital jueva, de Castella no hi haguessin jueus, evidentment, però vivien a la costa per dos qüestions: comerç i per si mai havien de marxar, perquè estaven perseguits per una qüestió religiosa, purament religiosa. Després, la manera de ser de Catalunya, més urbana,
més, ara faré, per exemple, de la manera que fa el Guardiola, allò, treballar, l'esforç, aconseguir les coses. No ho dic jo, això ho deia Pío Baroja, això ho deien autors, ho han dit diversos autors, han comparat Castella com a herència àrab, o l'Espanya castellana, més ben dit, i Catalunya com a herència més jueva. I, de fet, els calls catalans van ser molt importants i hi ha hagut jueus, per exemple, Nachmànides, nascut a Girona, que té un nom, té noms, o sigui, el seu nom està en diverses ciutats a Israel, no? Era un senyor que parlava català, etc. Vull dir que... I després el tema comercial, el tema de fer, de treballar, d'anar fent miquetes, de la racionalitat, de la puntualitat. Vull dir, aquesta cosa que quan vas a Israel no et trobes tan estrany en aquest aspecte. És curiós perquè estem a 2 puntes del Mediterrani. Fixa't, Israel, 7 milions d'habitants com Catalunya, designi els seus propis destí, i te'n vas a la Universitat Hebrea a Jerusalem, t'hi estàs mitja hora, entres a la biblioteca, fas un cafè, pim-pam. Quan has sortit no ho saps i t'has creuat en 4 o 5 premis Nobel. Vull dir, el que pot fer un país organitzat, i per això a Catalunya sempre, sobretot una generació que seria més aviat la nostra, que van veure la creació de l'Estat d'Israel, que van veure els quibuts, tot el que significava, i que a més en aquell moment l'Estat d'Israel neix dels socialistes, de les esquerres, encara que ara sigui molt de dretes, però això ha sigut un tema dels pro-palestins, no? Doncs una mica és això, no? Que dius, ostres, un petit estat amb ganes de fer coses, si ningú li posa pals a les rodes, a part que en tenen molts, però em refereixo com a estat interior, el que pot arribar a fer, no? Doncs és un bon exemple i, en fi, gràcies per aquesta novel·la humana. I jo no sé si hi ha al final del llibre o cap al final hi ha un petit homenatge a Billy Wilder, o no sé si és conscient o inconscient. Aviam, recordo, que és allò, la pregunta aquella... Sí. És de final de pel·lícula, no? Diuen, ningú no és perfecte. Com Faldas i la Loco, sí. Ningú no és perfecte. És totalment conscient. En fi, ningú no és perfecte, però dos persones, dos països, dos estats, el que sigui, dos pobles es poden entendre si volen cada un les seues imperfeccions, però una mica que es coneguin i que es respectin. Té més veritat que el que està passant allà té molt a veure amb la resta del món. O sigui, ara ens hem adonat que el jihadisme és un gran perill, que tallen caps, etc. La gent ha de saber que Hamas està considerada jihadista de fa anys i que no talla caps, però que arrossega gent pel carrer amb una motocicleta fins a matar-los, amb un tractor. Gent que són palestins, per això abans deien que els palestins són víctimes del conflicte que s'ha creat. No entrarem si tenen raó o no els jueus o si tenen raó o no els àrabs. Hi ha un conflicte internacional, però a més són víctimes d'una dictadura que no permet cap dissident. Vull dir, tu dius, no, jo no hi estic d'acord, ja has begut oli. En canvi, a Israel, que també estan sota aquesta circumstància i que també pateixen, etc., com a mínim, és una democràcia. Ara, és una democràcia de dretes, perquè el terrorisme, la guerra, la violència, sempre retroalimenta els extrems, i amb això no hi podem fer més. Doncs bueno, veurem si al final s'acaben casant o almenys enamorant, com la nostra parella de protagonistes. En fi, gràcies Francesc per acompanyar-nos aquí en aquest primer programa. I a vosaltres us deixem ja fins la setmana vinent amb l'espai del microliteratura i art, aquest cop amb una escultura de Cinta Sabater. Fins la setmana vinent. Nua, sòlida, freda, generosa, immòbil, lliure.